pràctiques de pronúncia. Les consonants. El so inicial de la paraula xàtiva. Fixa't en el so inicial d'aquesta paraula. Xàtiva. Per a reproduir el so de la paraula xàtiva, cal que facis el soroll que emets quan vols demanar silenci. Així. Ara, repetís lentament les paraules següents. Bruixa. Dibuix. Xàtiva. Activitat 21. Escolta i repetís lentament aquestes paraules. Queixa. Baixar. Nàixer. Créixer. Cruixit. Coneixer. Parèixer. Teixit. Afluixar. Mereixer. Escolta aquestes paraules i Activitat fixa't que totes 22. tenen el so de xàtiva. Coneixes. Dibuixant. Això. Així. Coixins. Rebaixats. Ruixat. Xixona. Caixa. Peix. A continuació les trobaràs dins d'unes frases. Ves repetint les frases a mesura que les escoltes i fixa't especialment en les paraules que tenen el so de xàtiva. Coneixes el nou dibuixant? Això no és així. Els coixins estan rebaixats. Ha caigut un bon ruixat a Xixona. Hem comprat una caixa de peix.